i podreu veure tota la piscina i les vistes. Preparats? 1, 2, 3... Bon dia, amb alegria i quin dia. La veritat és que fa un tiempazo de Setmana Santa, així que no sé molt bé què faré encara. Ara de moment sé que vaig al gimnàs i després tinc pensat anar a la platja, però encara no sé a quina. Tinc algunes pensades, però bueno, en funció de com estigui al gimnàs i tot, aniré improvisant una miqueta i anirem a la platja, així que ens veiem ara mateix. Doncs he acabat del gimnàs, estic ja a la City i ja sé on aniré. Aniré a Clifton Gardens, que hi ha allà una platja molt guai, és una mica grandeta, però amb bones vistes i sense onades i podré estar allà relaxat. És una zona que ja us vaig ensenyar al Coastal Walk que vaig fer des del Zoo fins a Balmoral. Llavors estaré allà una estona i després ja veurem què faig. I ara de moment he d'anar a Town Hall a agafar l'autobús, però entremig he de buscar veure un lloc on poder dinar, perquè no sé què trobaré avui, estan tot tancat, però bueno, algú trobarem. Per menjar, pensava que em costaria molt més perquè és que avui literalment està gairebé tot tancat. Aquí hi ha un súper que pensava que estaria obert i estava tancat. He anat al food court on acostumo anar a comprar menjar i també estava tancat, però bueno, al final he pogut trobar un altre lloc i ja m'he comprat una mica de menjar i ara ja sí que sí, agafo el bus que arriba d'aquí en breus i ens anem a la platja. Del bus i estic a la zona del Mosman. La veritat és que aquesta zona és brutal, és super tranquil·la, unes casetes acollonants. La veritat és que aquí hi ha molta pasta, però a veure si em puc posar pel mig del carrer sense que passin cotxes i així teniu una perspectiva dels dos costats del carrer i les vistes que tinc ara mateix. Mireu-les. Aquesta zona, sens dubte, és una de les millors de Sydney, sí o sí. Super ben ubicada, a prop de la City, està passat al Harbour Beach, a l'altra part de la bahia, però ja us dic, l'únic dolent és que és això, necessites cotxe perquè estàs una mica apartat, només arriben els autobusos, però clar, veient les cases aquí que hi ha, no tenen aquest problema i us ho puc ben assegurar. De veure des de dalt del carrer totes les vistes de la platja on vaig ara i he vist que està bastant ple de gent, sobretot ple de nens, el sentia per allà cridant, o sigui que no sé què tan tranquil estarem i què tant podré gravar, però bueno, alguna cosa farem, però mireu les cases que hi ha. El que estic pensant és que tot i que la zona sigui molt maca, el camí fins aquí fot una baixada bastant inclinada, hi ha un bon percentatge i que estic pensant que després tot aquest camí l'hauré de fer de pujada, o sigui que ja em puc fer un bon xapuzón abans de pujar perquè si no arribaré a dalt ja i estaré completament suat. Vaya fiasco de dia escollit per venir aquí. La veritat és que el lloc és una passada perquè té un munt de zona verda, la platgeta, però la veritat és que està a rebentar, però creieu-me que està a rebentar de gent, de nens, de gossos, o sigui, és que la gent és professional per de venir aquí. Estan amb tendes de campanya,
tota la família sencer amb neveres, ple de menjar i tot, i llavors es fiquen a les barbacoes i es fiquen a cuinar, els gossos corrent per tot arreu. Deu ser una de les poques platges que estan permesos els gossos, però la veritat és que normalment no fallo mai en els jocs per poder anar i estar així relaxat, però avui la he cagat del tot. Però bueno, em faré un mini xapuzón i m'aniré d'aquí, però amb molt breus marxaré d'aquí. Vinga, va, tornem a provar l'aigua. Bueno, està bastant bona, l'únic que quan s'arriba a la part delicada aquí t'has de ficar si hòstia, està ple d'algues i de tot. Fiasco de dia escollit avui per venir aquí, la veritat, estic super incòmode avui, però bueno, vinga, va, anem a ficar-nos. 1, 2, 3. Vaig a mirar tot el profund de la zona del darrere perquè hi ha així com el WOP, tot el que és la passarel·la de fusta que rodeja la platgeta, perquè com us vaig explicar en aquell vídeo estem a la bahia, llavors en aquesta zona hi ha alguns taurons. De fet, a l'altra part de la bahia, just davant nostra, hi ha una platja que es diu Shark Beach i per algú serà, i farà cosa de 2 mesos o 3, quan era de nit, eren les 8 del vespre allà aquí, una noia va ser mossegada per un tauró, no a la zona on estic, sinó més a una altra zona, igual. I va ser atacada, com us dic, per un tauró a la cama i al final no sé com va acabar, no va morir ni res, però bueno, i és per això que tota aquesta zona està rodejada per unes xarxes. Aleshores, us ensenyo cap on vaig, a veure si és profund, fem un saltet i marxem. Us ensenyo el que es comentava de la xarxa perquè no puguin passar els taurons. Tota aquesta zona està rodejada per una xarxa i és per això, perquè no hi hagi taurons que puguin passar en aquesta zona i la gent es pugui banyar tranquil·lament. Anem a saltar des d'aquí dalt. Que ja he dinat i ja m'he fet el xapuzón i ja estic una mica més sec, me'n vaig aquí, però ho he aguantat, jo crec, perquè a més se m'han ficat uns, per no dir una cosa més greu, uns personatges al costat a muntar una tenda de campanya i dic, mira, ja marxo i així tinc excusa perfecta. I me'n vaig a la piscina que us vaig ensenyar de Cremont, una piscina que hi ha és una piscina d'aigua salada, però una piscina natural, per dir-ho manera, i me'n vaig cap allà perquè així des d'allà jo crec que podrem veure un bon sunset i crec que podré estar més tranquil. Estic fent la pujada que he fet abans de baixada, que quan us he dit que la baixada ha sigut molt més fàcil però que després em costaria, doncs efectivament tenia raó. És el que diuen, no? Que de bajada hasta la mierda baja. Pues que ara la pujada, Déu-n'hi-do com pica, però bueno, a veure si agafem el bus ja. Mireu, perquè us feu una idea de que us deia d'aquí de les cases de com són. Hi ha un cartell d'una casa que es ven, mireu com és el cartell. Cinc habitacions, 3 lavabos, 2 aparcaments dins de la casa perquè puguis aparcar un dels teus 25 cotxes que deuen tenir, piscina. Ara, el preu no el diuen perquè si no la gent li agafaria un infart cada vegada que passés per aquí. Mireu, un altre cartell d'una altra casa que està en venda. Cinc habitacions, 4 lavabos, 4
aparcaments pel cotxes, piscina... Bé, aquesta zona és una barbaritat. Bueno, doncs ja estic a la zona de Cremont, per fi. La patejada que m'estic fent avui és monumental. A veure si m'aclaro i us ho puc ensenyar per aquí amb imatges amb Google Maps, perquè he fet de casa al gimnàs. Del gimnàs m'he anat als Clifton Gardens, que hi ha una bona patejada també. I dels Clifton Gardens m'he vingut aquí a Cremont, que sembla que no, perquè el mapa està al costat, però creieu-me que la patejada de mitja hora del principi, més el bus, era uns 10 minuts que tinc caminant fins a la piscina, no m'estreu ningú, o sigui que foto unes caminates sempre quan faig aquestes excursions, de veritat. A tot això li heu de sumar el dolor que tinc últimament a la cama i al genoll dret, de veritat. Porto uns dies que tinc la cama dreta super agarrotada. Jo crec que és del canvi de temps, perquè crec que aquesta setmana plourà, però creieu-me que m'està fent un dolor. Però bueno, és el que toca, ningú és perfecte. Llavors, com que tinc aquest dolor, sí que em ve de gust que la piscina estigui l'aigua una mica freda. Tampoc ens passem, que tingui aquell punt que em vagi una mica bé perquè la sang circuli molt més i es desinflami una mica la cama, però bueno, no ens passem, sisplau, tampoc la vull exageradament freda. Encara recordo la primera vegada que vaig passar per aquesta zona de reserva, vaig al·lucinar de debò. A veure si us ensenyo unes imatges perquè tingueu una idea d'on està ubicat Cremont Reserve, perquè és que és increïble que en una ciutat hi hagi aquesta zona tan tranquil·la, apartada dels cotxes, però que res que puges 10 minuts caminant i estigui ple de cotxes, de veritat és que és al·lucinant. Mireu on estic. Gegant aquí davant meu, a veure si es veu bé amb la GoPro. Són enormes. Sort que la piscina està oberta, pensava que estaria tancada, amb la mala sort que estava tenint avui amb els jocs. Per un moment pensava que al ser Setmana Santa estaria tancada, però bueno, he tingut sort i tampoc està excessivament plena i la temperatura de l'aigua és boníssima, una miqueta freda, com us deia, però és bastant suportable. I les vistes des d'aquí, ara no us les ensenyo perquè hi ha una miqueta de gent, tampoc està rebentat, però hi ha una miqueta de gent i no és de pelar a gravar, però bueno, després quan vegi que la gent ja ha marxat i no tanta gent, us gravo una mica a la piscina i les vistes des d'aquí. Ens veiem ara. Doncs ara que sembla que ja no hi ha tanta gent i ja m'he fet un xapuzón, a veure si us puc ensenyar des d'aquí dalt les vistes a la piscina. Just aquí sobre la piscina hi ha com una passarel·la i podreu veure tota la piscina i les vistes. Preparats? 1, 2, 3. Vistes des d'aquí amb l'òpera i la City i el Harbour Bridge, fins i tot des de fons, són brutals. Ara jo estaré aquí una estoneta una miqueta més, m'aniré una miqueta més a baix i des d'allà a veure si podem tenir sort i veiem un bon sunset. Bueno, doncs ja he sortit de la piscina perquè m'estava quedant una mica pajarito de fred ja. M'he anat a canviar el banyador, m'he posat els pantalons i ara que ja estic una mica més sec, vaig a donar una volteta per aquí, que he vist que hi ha bastanta gent i des d'aquí he d'agafar el ferri per anar a la City i d'allà a la City agafar el bus per anar a casa. I de mentre, com que veig que hi ha uns núvols una mica així molt primers, molt finets, i jo crec que el sol encara es veu amb aquest contrast entre la llum del sol i els núvols, jo crec que ens quedarà un sunset top des de la parada aquí del ferri amb les vistes aquestes espectaculars que us he ensenyat ara. Bueno, doncs crec que ja he trobat spot per veure el sunset i que pugueu desfrutar tant com jo d'aquestes imatges. Gaudiu-les!
estava convençudíssim de que avui seria un bon sunset, us ho he dit abans, i és que al principi no estava tan molt convençut perquè hi ha hagut un moment que estava tot bastant tapat, però quan ja el sol ha marxat i amb els núvols prims estaven unes imatges espectaculars. En persona ha estat increïble, però bueno, crec que m'estic convertint en un expert ja en quan són sunsets o quan són els sunrise, perquè últimament estic clavant tots els dies, però bueno, i hora d'agafar el ferri ja cap aquí. Volia gravar-vos una mica les imatges de l'òpera, de com arriba el ferri cap a la City, però jo crec que és insuperable les imatges aquestes, o sigui que ho deixem aquí ja. Al matí no ha començat molt bé, a Clifton Gardens estava una mica rebentat tota aquella zona, però bueno, després a la piscina i amb aquest sunset el dia ha millorat, així que us deixo ja per avui, que sigueu molt i molt feliços. Ens veiem en els propers vídeos.